Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Hi ha històries que ens defineixen sense que ho haguem triat. Històries que semblen començar molt abans que nosaltres, en generacions prèvies, en decisions precipitades, en silencis que mai ningú va saber anomenar. Avui m'agradaria començar aquest episodi amb una història real, però explicada d'una manera completament anònima. Una història que podria ser de les tantes persones que han crescut en entorns on les emocions eren un luxe i la supervivència potser l'única opció. És la història d'una família jove, que comença gairebé sense voler. Els pares, de just 20 o 21 anyets, carregaven cadascun amb les seves pròpies ferides. Ell havia perdut el pare quan era adolescent i havia trobat en l'alcohol l'únic refugi per suportar un món que li quedava massa gran. Ella, la mare desbordada, carregava amb responsabilitats i frustracions que mai ningú li havia ensenyat a portar. D'aquesta circumstància complicada va néixer un fill, no planificat, no esperat i sovint dit amb massa poca cura, un accident, no? Aquest nen va créixer entre amor i ferida, entre moments de tendresa i silencis que feien molt de mal, entre un pare físicament present però emocionalment molt lluny i una mare saturada que de vegades deixava escapar paraules, doncs que deixaven marca. Amb el temps, aquell pare va marxar massa aviat i quan ho va fer, el fill ja no carregava ràbia, ni indignació, ni ganes de retreure res. El que tenia era una sensació estranya, tristesa, sí, anyó d'allò que no havia pogut ser i alhora una pau malauradament inesperada. Amb el temps, aquest fill, ara ja adult, va descobrir que havia perdonat, no de boca, de debò, i no per quedar bé, no per obligació moral, sinó aquell tipus de perdó que ve després d'entendre, de veure la persona darrere dels errors i d'entendre les ferides darrere de les ferides. Aquest és el fil conductor d'avui. Aquesta és l'ànima d'aquest episodi, perquè avui parlarem d'un llibre que no només és un llibre, sinó un procés. El perdó radical de Colin Tipping. Benvinguts, benvingudes, comencem. Colin Tipping va ser professor, terapeuta i conferenciant, però més enllà de les etiquetes formals, va ser un home profundament obsessionat amb una pregunta que travessa tota la seva obra. Com ens sanem de debò? Com ens posem bé, per dir alguna cosa? No com ens ho expliquen els llibres d'autoajuda o des del voluntarisme aquest una miqueta més naïf, sinó des d'una transformació real profunda que ens reordena, aquesta manera com interpretem el que ens ha passat. Durant dècades va treballar colze a colze amb persones que carregaven ferides invisibles, traumes d'infantesa, relacions familiars impossibles, pèrdues devastadores, abandonaments, infidelitats, silencis que havien anat deformant la personalitat fins a convertir-se en una gran curassa. També va acompanyar persones que vivien atrapades en dols que s'allargaven no mesos, sinó anys o dècades, com si haguessin quedat congelades en un moment determinat de la seva biografia. I en tots aquests casos, en Tipping va detectar un patró inquietant. La immensa majoria de persones creiem que hem perdonat, però gairebé mai és cert. Diem que sí, hem passat pàgina i tal, però dins hi ha rancors que respiren. El ressentiment no desapareix, muta. Es transforma en control, en distància emocional, en un cinisme protectiu, en aquella duresa que sembla seguretat, però que en realitat és una por encapsulada. O es converteix potser en una hiperdependència orgullosa que repeteix «Jo no necessito ningú, a mi no em fa mal res». Tipping va concloure que el perdó superficial, el que es celebra a nivell cultural, religiós o social, és massa feble per transformar una vida cosmètic. És un cataplasma emocional, tapa però no cura,
i fins i tot ens pot enganyar, perquè ens fa pensar que hem resolt una història quan en realitat només l'hem amagat sota capes de voluntarisme. Davant d'això, va decidir que calia un altre camí. Va dedicar anys a formular-lo, a provar-lo, a observar-lo. En molts casos, centenars de casos, volia un perdó que no amagués el dolor, sinó que el revelés. Un perdó que no ens obligués a oblidar, sinó que a entendre amb lucidesa. Un perdó que no ens col·loqués en un pedestal moral, sinó en una posició humana, humil, oberta a veure la història completa. D'aquest treball prolongat, una combinació de psicologia, espiritualitat pragmàtica i observació honesta del patiment humà, va néixer un dels conceptes més influents de la seva obra, el perdó radical, una manera completament nova d'aproximar-nos al dolor i no per negar-lo, sinó per transformar-lo. El perdó radical no és una tècnica, no és un mètode que puguis aplicar mecànicament ni una pauta ràpida que resolgui conflictes en 3 passos. Tampoc és un consell amable d'aquests que sents sovint. Has de perdonar per ser feliç, home, deixa-ho córrer. No va d'això. El perdó radical és més un procés profund, lent, gairebé orgànic, que canvia de manera radical la forma com interpretem el que ens ha passat. No intenta maquillar els fets, ni suavitzar les experiències, ni romantitzar el dolor. El que fa és modificar la mirada amb què contem la nostra història. I aquest canvi de perspectiva, si és autèntic, transforma la ferida en coneixement i la càrrega en comprensió. En el centre del perdó radical hi ha una idea clau, potser la més disruptiva del seu model. Res del que ens ha passat és casual i tot pot ser llegit des d'un lloc d'enteniment i creixement. Això no vol dir que tot estigui bé ni que la vida tingui un pla previsible, ni que el mal es converteixi automàticament en una benedicció. No va per aquí, no és conformisme i no és passivitat, no és excusar comportaments nocius. És, més aviat, reconèixer un fet una miqueta més humà. Les persones actuen des del que saben, des del que han viscut, des del que han après d'una manera disfuncional i sobretot des del que no han sabut gestionar. Quan algú et fa mal, sigui, com el cas de la nostra història que hem explicat una mica introductòria, no? Un pare absent o una mare desbordada, una parella que es trenca, un amic que traeix, normalment no ho fa des de la maldat conscient, normalment, sinó des de les seves pròpies ferides mal processades. El perdó radical no normalitza aquest mal, però te'l contextualitza, i en fer-ho el desactiva emocionalment. Tipping defineix el perdó radical com un canvi de consciència, un desplaçament interior que inclou 5 moviments, 5 passos que no són lineals ni obligatoris ni forçats, però que apareixen de manera natural quan la comprensió madura dins nostra. Aquests moviments són els que fan possible allò que semblava impossible, deixar d'identificar-nos amb la víctima, obrir la història i trobar-hi un sentit nou. Així comença el procés que a poc ens allibera. Per tant, el primer pas és mirar els fets amb una honestedat radical. Valgui la redundància. No es tracta d'exagerar el que va passar ni d'embellir-ho, però tampoc d'apagar-ho o relativitzar-ho per evitar el malestar. És un exercici de mirar la pròpia vida sense filtres i amb la serenor d'acceptar que el que va ser, va ser. És preguntar-se què va passar literalment, sense adornar-lo. Com ho vaig viure jo amb la meva sensibilitat i la meva edat d'aquell moment? On exactament em va fer mal? Al cor, a l'autoestima, al cos, a la confiança? Què ha quedat pendent? No dit, no plorat, no reconegut? Només posar paraules al dolor ja és transformador. Això també ens ho deia el Peterson, posa-ho en un paper. És com obrir una finestra en una habitació on feia anys que no entrava l'aire. El dolor ignorat s'enquista, es fa fort, es converteix en part de la identitat. El dolor reconegut amb nom, context i forma comença a afluixar, a perdre poder, i en aquest moment és el moment en què per primera vegada mires la ferida sense por. Després hem d'entendre la persona darrere del dany. Aquest és possiblement el pas més revolucionari i el més contraintuitiu del seu model, perquè la persona que ens va fer mal, sigui qui sigui, ja carregava una vida abans d'arribar a nosaltres, i aquella vida acostumava a ser un espai ple de mancances, inseguretats i ferides que no havien trobat cap via de resolució. Ni el pare alcohòlic, l'exemple d'abans, ni la mare absent, ni la parella freda, ni el familiar que critica, ni l'amic que traeix. Cap d'ells és només el que ens va fer patir. Cap. Tots tenen una història pròpia, amb ombres que no sabien mirar, amb pors que els consumien, amb traumes
que mai ningú els va ajudar a entendre, amb models efectius que ells també van patir. Quan obrim la mirada i entenem aquest context, no justifiquem res, perquè el mal és el mal, però sí que ens alliberem d'una expectativa impossible, la d'haver volgut que fossin persones que no podien ser, i en aquesta comprensió la càrrega que portem comença a transformar-se. El següent pas és abandonar la identitat de víctima. És un pas fonamental i, de fet, un dels més subtils. Tampoc és fàcil. La identitat de la víctima és molt seductora, et dona explicacions ràpides, et dona culpables perfectament identificables, et dona una sensació de superioritat moral que et calma l'ego i, sobretot, et permet no moure't. Jo no sóc responsable de res. Tot em ve fet, tot em va ser fet. Però aquesta identitat de víctima, tan còmoda en aparença, és una presó emocional, perquè quan ets víctima no tens poder. Quan ets víctima no tens veu pròpia, quan ets víctima tot el que et passa depèn de l'altre o dels altres. Abandonar aquest rol no vol dir negar el dolor ni la injustícia, vol dir recuperar l'agència, la capacitat de dir això em va fer molt de mal, però això no em defineix, no em quedaré a viure aquí. El perdó radical és, en el fons, un retorn al protagonisme vital, una manera de recuperar la història de les pròpies mans. Després, Tipping ens planteja la idea valenta de buscar un significat profund, però per molta gent és incòmode i fins i tot les experiències més doloroses poden tenir un significat evolutiu. No un significat moral ni justificador, un significat de creixement. Potser aquella ferida que ens va fer més mal que res també ens va fer més resistents, més savis, més sensibles. Potser aquella absència ens va empènyer a desenvolupar una consciència que altres no tenen. Potser aquell dolor ens va donar una empatia profunda, una comprensió que només tenen les persones que han viscut des de dins aquesta vulnerabilitat humana. Quan comencem a veure que les experiències dures no només ens han trencat, sinó que també ens han modelat, ens han afinat i ens han fet més complexos i més humans. És aquí on el perdó comença a fer la seva feina. És aquí on el relat de la vida comença a canviar de forma subtil però poderosa. I després ens diu integrar i deixar anar, aquest últim pas que no pot ser forçat, no és una decisió racional, no és un acte de voluntat. Succeeix quan tot el procés anterior ja ha madurat, quan has entès el que va passar, quan has mirat la ferida, quan has deixat de ser víctima, quan has trobat un sentit que et ressona per dins. Aleshores, el ressentiment comença a caure sol, sense esforç, sense lluita, com una pedra que feia anys que carregava sense adonar-te'n i que de sobte ja no tens necessitat de sostenir. El perdó radical arriba com arriba la primavera, no perquè la força, sinó perquè s'ha donat la combinació justa de temps, llum i maduresa. I quan arriba, l'aire canvia, la mirada es neteja i tu tornes a respirar diferent. Darrere de cada persona que perdona radicalment, ens diu Tipping, hi ha una veritat. El dolor no es cura amb oblit, es cura amb comprensió. Quan pensem en pares que no van saber ser-hi, sovint descobrim que abans d'ells hi havia altres pares que tampoc hi eren. Quan pensem en mares desbordades, descobrim dones que van créixer sense espai. Quan pensem en persones que ens van fer mal, descobrim infants ferits en cossos adults. La vida és una cadena de ferides que ens transmeten fins que algú decideix trencar-la, aquestes fitxes de dominó, no? Una darrere l'altra, que va caient. Hi ha persones que sense voler encarnen aquest tall, que decideixen fer un procés, mirar enrere i dir fins aquí s'ha acabat. Amb mi es trenca aquest patró, amb mi aquesta història canvia. Quan parlem de perdó radical, necessàriament entrem en una conversa més àmplia sobre el benestar integral, la manera com el cos, la ment i l'ànima responen a les ferides que hem patit i, sobretot, a la manera com decidim sanar-les. Colin Tipping ofereix una perspectiva potentíssima sobre això, la idea de que no podem créixer mentre carreguem històries que no hem tingut el valor de mirar. Però aquesta idea no és nova ni única. Forma part d'un corrent més profund de la literatura de desenvolupament personal que en diferents moments ha intentat respondre a la mateixa pregunta essencial. Com ens alliberem de les ferides del passat per viure una vida més plena? Un dels llibres que més clarament dialoga amb aquesta mirada és Usted puede sanar su vida, de Louise L. Hay. Un llibre també va llegir cap al 2003, si no m'equivoco. Hay va fer un plantejament molt atrevit per la seva època i també molt discutit pel món científic, que els pensaments i les creences emocionals acumulades durant anys
afecten directament la salut física i que sanar del tot, radicalment, passa per reprogramar aquesta base interna. És a dir, per mirar-nos a nosaltres mateixos amb més compassió, per identificar patrons inconscients, per deixar anar vells missatges que encara governen el nostre present. Si ho mirem amb calma, hi ha un pont claríssim entre Hay i Tipping. Tots dos consideren que la nostra biografia emocional és la matriu del nostre benestar. Tots dos suggereixen que quan ignorem el dolor, aquest no marxa, es queda al cos, al sistema nerviós, a la manera com ens relacionem. I tots dos coincideixen en una cosa essencial. Sanar és sempre un acte actiu i mai un procés passiu. Requereix mirar, entendre, reescriure i finalment alliberar. Molt abans que aquests dos autors, també Scott Peck va publicar El camino menos transitado, el camí menys transitat. Un llibre que ha marcat també tota una generació. Peck partia d'una idea tan simple com profunda. La vida és difícil, és dura. I només quan acceptem aquesta veritat podem començar a viure amb maduresa. Per a Peck, el creixement espiritual i psicològic requeria disciplina, responsabilitat, amor i voluntat de mirar la pròpia ombra. El sofriment, per ell, no era una condemna, era una oportunitat per expandir la consciència i trencar patrons que ens limiten. I si comparem Peck amb Pitting, l'autor del nostre llibre d'avui, hi ha un eco molt clar. Tots dos creuen que la llibertat interior només arriba quan ens atrevim a mirar la veritat sense maquillatge, encara que faci mal, encara que sigui incòmode, encara que impliqui qüestionar la nostra narrativa de víctima. Louise Hay, per la seva banda, posa el focus en l'amor propi, la idea de que les ferides només cicatritzen quan som capaços d'enviar cap al nostre interior un missatge diferent del que hem rebut tota la vida. I, sorprenentment, aquesta mirada encaixa amb el perdó radical, perquè aquest perdó radical també és un acte de respecte cap a tu mateix o tu mateixa. És deixar de perpetuar dins nostres una història de dolor, és no continuar pagant ferides que ja han passat, és, en última instància, un acte profund d'autocura. Aquests tres autors, Tipping, Hay i Peck, arriben a una mateixa conclusió per camins diferents, que la sanació real no comença quan el món canvia, sinó quan nosaltres canviem la manera d'interpretar-lo, que el benestar personal no és una absència de dolor, sinó una presència de comprensió, que la llibertat emocional no arriba quan oblidem, sinó quan entenem, i potser això explica per què aquests llibres continuen sent rellevants tants anys després de la seva publicació, perquè parlen d'un procés universal. Sí, universal. Un procés que tots vivim d'una manera o una altra, un procés que en algun moment ens obliga a mirar enrere, a reconciliar-nos amb el que va ser i sobretot a decidir com volem viure a partir d'ara. Potser un dia, i crec que serà inevitable, dedicarem un episodi complet de Mindcast 30 a Usted puede sanar su vida y el camino menos transitado. Per què no? Potser cadascun d'aquests llibres pot aportar una peça essencial a un puzzle d'aquest procés intern, personal, i perquè en el fons tots parlen del mateix, de com transformar el dolor en consciència i la consciència en llibertat. Com a reflexió final, dir que el perdó radical no és un acte puntual, no és un gest que fas un dia inspirat, allò que vaig a seure, vaig a perdonar radicalment. Tampoc és una decisió racional que pren el cap mentre el cor encara sagna. És un lloc intern al qual arribes quan deixes de lluitar contra la història, quan ja no tens necessitat de tornar a escriure-la, ni d'endolcir-la, ni de donar-hi voltes buscant culpables. Arribes quan acceptes que els altres no ho van fer perfecte, però que tu tampoc ho faràs. Quan reconeixes que la fragilitat humana és transversal, que tots som hereus de mancances, errors i silencis. I arribes també quan entens que cada generació fa el que pot amb les eines que té, amb la consciència que ha rebut i amb el que va aprendre, o no, dels seus propis pares. El perdó radical és, en el fons, l'art de reconciliar-te amb el teu origen per tal de poder avançar sense cap llastre. És mirar el passat amb tendresa, no amb ingenuïtat, i dir, això és el que vaig rebre, i ara, amb el que sóc, decideixo transformar-ho. La conclusió final és simple però molt potent. Perdonar no és absoldre, perdonar no és oblidar. Perdonar és deixar de patir pel que ja no pots canviar. És deixar d'alimentar una ferida que ja no té res més per ensenyar-te. És, en última instància, ser lliure, tornar-te lliure. I quan aquesta llibertat arriba de manera suau, silenciosa, però inconfusible. Tot es reordena. La mirada, les relacions, el cor i la teva pròpia identitat.
És com si la vida de sobte respirés en un altre ritme. I tu, amb ella. Hi ha persones que arriben aquí després de dècades, altres no hi arriben mai. Però quan algú ho fa, es nota, es respira pau, coherència i una maduresa vital que difícilment s'improvisa. Aquest episodi és per tota aquesta gent i per tots aquells que encara esteu de camí. Que tingueu un molt bon dia. Això ha estat Mindcast 30 amb Josep Torrent, el Perdón Radical. Ens veiem o ens sentim.